L'Institut d'Investigació Tèxtil i Cooperació Industrial de la Universitat Politècnica de Catalunya ha captat 2,3 milions d'euros en projectes de recerca i desenvolupament i serveis a empreses al 2018. La meitat d'aquests diners provenen de projectes europeus, el 39% de la Generalitat, el 5% de l'Estat i el 7% de projectes amb contracte directe amb empreses. D'aquests darrers destaca un doctorat industrial en Mindetex per estudiar el fenomen de les microfibres. En la presentació dels resultats de l'any passat, els responsables de l'Intexter han posat l'accent en la sostenibilitat i en la voluntat de mantenir-se en el sector tèxtil com a centre de referència en la innovació tecnològica. És un dels objectius que s'ha fixat la nova direcció de l'Institut, que ha posat en marxa un pla estratègic a 3 anys vista. Organitzant-nos de la millor manera a fi i efecte de ser més eficients, ens hem d'organitzar de manera que amb menys gent o amb els que som puguem fer més coses, per tant seria una qüestió d'organització interna. I la tercera, augmentar la massa crítica de personal per poder fer front a projectes de major abast. I això passa també per una major comunicació i projecció de la seva activitat per donar a conèixer la seva expertesa. En aquest context s'emmarca la participació de l'Intexter en la Fira Tèxtil ITMA, que s'acaba de celebrar a Barcelona i en la que més de 1.700 empreses d'arreu del món hi han aportat les darreres novetats.